La denúncia que estem fent està vinculada a l'accés a l'atenció sanitària per a les persones migrades sense targeta sanitària, en particular sobre l'accés a l'atenció sanitària de les dones i de les persones embarassades i dels menors de 18 anys, en particular també la importància de garantir l'accés a la interrupció voluntària de l'embaràs. Entenem aquesta vulneració de drets com part d'una política més generalitzada de racisme institucional i per això avui dia estem exigint una instrucció al Departament de Salut, estem exigint una reglamentació de la Llei d'Universalització de l'Atenció Sanitària a Catalunya i estem exigint una reforma d'aquesta llei perquè es pugui garantir de forma directa i sense cap tipus de discriminació aquest dret fonamental que és el dret a l'atenció sanitària per a totes. Vam fer arribar aquesta denúncia a l'Observatori de Drets Sexuals i Reproductius perquè entenem que l'Observatori és una eina fonamental de visibilització de vulneració de drets, perquè entenem que és una eina fonamental també d'exigència per fer polítiques públiques i perquè entenem que l'Observatori també és una eina fonamental per impulsar la mobilització al carrer, que és la nostra principal eina per guanyar els nostres drets.